titelles? Sí! I aquests dies us han estat explicant moltes coses sobre el planeta? Sí! Doncs ara us farem unes titelles que també és dels planetes. És una història que li passa a la Lluna. Ja veureu el que li ha passat. Sí? Ja recordeu estar molt de silenci? Orelles, ben obertes i boca? Hola, sóc la Lluna. Sóc un satèl·lit, que vol dir que dono voltes a un planeta. M'he despistat i he perdut el meu planeta i ara l'estic buscant. Té terra i també té aigua i aire perquè les persones hi puguin viure. M'ajudeu a buscar-lo? Hola, estic buscant el meu planeta. Sóc un satèl·lit. Tu ets el meu planeta? Potser sí. Jo tinc molts satèl·lits, però jo sóc Saturn i tinc uns anells. El teu planeta té aquests anells que tinc jo? No, mai he vist cap anell al meu planeta. Crec que hauré de seguir buscant. Gràcies! A veure si tinc sort. Hola, no seràs tu el meu planeta? No, hola, jo sóc la tu. I tinc vents i molt flocs. I també amb moltíssim fred. Ah, doncs no deu ser tu, perquè el meu planeta té una capa d'aire que fa que mai estigui massa fred ni massa calent. Crec que no ets tu. Fins una altra. Ui, ui, ui. Aquest planeta és molt gros. Segur que no és amb tu. Mai havia vist un planeta tan gran. Soc Júpiter i sóc el planeta més gran de tots i tinc 16 llunes, com tu, però crec que no sóc el teu planeta. D'acord, hauré de seguir buscant. Ens veiem per l'espai. Oh, bon dia, senyor... Venus, em dic Venus. Doncs bon dia, senyor Venus. Estic buscant el meu planeta. Sóc un satèl·lit anomenat Lluna. El meu planeta té molta aigua. Ah, doncs així no puc ser jo, perquè jo no tinc d'aigua. Només tinc molta volcans i molta lava, perquè això sóc vermellós. Caram, sí que m'està costant trobar el meu planeta. Gràcies per la seva atenció. Seguiré la meva recerca. No el trobo. Hola, quin planeta ets? Ets blau, com el meu planeta. Oh, però no veig que tinguis terra. Sóc blau, i el meu color és blau. És perquè jo veig de gas. No tinc terra. Però crec que no sóc el planeta que busque. No, quina llàstima, però m'ha agradat molt haver-te conegut. Fins aviat. A veure si aquest cop tinc més sort. Home, estic buscant un planeta però no el trobo. Jo et dic Mercuri i trigo... Jo et dic Mercuri, trigo 58 dies. Giro sobre qui mateix. El cap de tot tota la volta al sol. Molt ràpid. I en 3 mesos. El teu planeta ho fa això? No, el meu planeta gira sobre si mateix en un dia, però en canvi triga tot un any a fer tota la volta al sol. Et sap greu, et voldria ajudar-te, però no el conec. Estic tan prou del sol. No et preocupis, sé que si sóc constant, al final el trobaré. Gràcies i fins una altra. Bon dia, Planeta Vermell! Bon dia, em dic Marc i em diuen Planeta Roig. Per què sóc vermell? Què hi fas per aquí? He perdut el meu planeta i l'estic buscant. Sóc un satèl·lit. Ah, jo en tinc 2 de satèl·lits, però són molt petits que tu. El meu planeta no és vermell com tu. Té terra, però també té molta part d'aigua i una capa d'aire que fa que hi puguin viure les persones. No l'has pas vist? Ah, crec que he vist algunes persones.
passin amb coets per aquí, amb coets per aquí, amb... penso al teu planeta que està prop. Que bé, ja sóc a prop. M'ha dit que està a prop. A veure si ho trobo. Per fi! El meu planeta! Has de ser tu! Tens terra, però també tens molta aigua. Mira, mira, i una capa d'aire. Oh, hi ha aigua glaçada als pols. Sí, segur que ets tu. T'he buscat tant per tota la galàxia. Sí, sóc la Terra i tinc tot això que tu em dius. Jo també t'ho trobo a faltar, quin si la donaria voltes. M'he trobat altres planetes. I saps què? Tots fan voltes al sol, com tu. Però no tots triguen al mateix temps que tu. Caram, no sabia que tenien companyia. Doncs sí, i a cap altre planeta hi ha tot el necessari perquè pugui viure les persones. Ets única! Es fan les persones de la Terra amb cuidin, amb cuidin, amb cuidin bé i també que se m'ofereixin. I no parlin malament de mi. Segur que aquests nens que m'han ajudat a buscar-te et cuidaran sempre molt i molt bé. Oi que sí, nens? Sí! Moltes gràcies a tots per acompanyar-me a buscar el meu planeta, la Terra. Ara que